iMagnets és la marca creada per Visatac per presentar una gamma de productes útils i innovadors que suposen solucions a problemes habituals i quotidians. iMagnets és una cinta adhesiva que té la propietat de ser un imant per la seva part externa. És perfecta per enganxar fotos, documents, calendaris, menús escolars, directament sobre superfícies metàl·liques. O si ho prefereixes, també pots fer-ho servir sobre superfícies no metàl·liques, simplement unint dues seccions de cinta adhesiva magnètica. iMagnets és perfecta per la identificació de productes en prestatges i armaris. És molt millor que les tradicionals etiquetes, en molts casos difícils de treure per causa dels molestos residus d'adhesiu. iMagnets es descobreix com una bona solució en el camp de la docència. Molt pràctica a l'hora de treballar a la classe temes amb suport gràfic o de text. La gamma de 5 colors permet fer separacions preestablertes. Per exemple, el color vermell poden ser els noms de les comunitats autònomes i el verd podrien ser les banderes de les autonomies. D'aquesta manera se li dona a l'alumne una pauta per ordenar adequadament cada sèrie. Clips són clips muntats sobre un suport de cartolina de color que, a més de l'ús tradicional i conegut dels clips, ens ofereix la propietat de poder posar-hi anotacions i apunts. Clips soluciona la classificació de documents, permet fer una primera classificació per colors i posteriorment infinites subdivisions, donat que es pot